Silenciosa matinada, quietud. Somortes llums del nou dia clarejant lentament. El so del fogonet de querosè de bon matí. Despertar quotidià. Quant temps fa que som en aquests verals? Dies? Setmanes? Mesos? A partir d'avui seguirem la ruta que va seguir en Michel Peissel quan va arribar a aquestes contrades, ara fa 29 anys, a través de l'única carretera, aleshores del tot inexistent, que ara com ara comunica Padoum amb Cargill i amb la resta del món. Gràcies a ell, avui nosaltres som aquí, meravellant-nos davant del mateix o similar escenari que va estar veient quan va passar per aquesta regió. De ben segur que quan va escriure el seu llibre sobre el Sangskar, als 37 anys, poc podia sospitar que, captivat per la seva lectura, un bon dia algú estaria seguint les seves petjades per un país que, com ell mateix explica, el diari Indian Gazetter dona al Sangskar per inexplorat, a les primeries del segle XX. I encara que resulti una mica estrany, gairebé es podria assegurar el mateix l'any 1976, ja que ningú no ha estudiat aquest país que, a tot estirar, se cita de passada en algunes obres dels pocs viatgers que han arribat a altres districtes de l'Himàlaia, com ara el Ladakh. Hemos encontrado otra vez aquí el monasterio del Hemis. El Ladakh, a l'extrem més occidental de l'Himàlaia, està a cavall entre el Tibet, la Xina i l'Índia. Està situat entre l'estat indi del Caixmir i el Tibet occidental. A l'hivern es poden arribar a palpar fins als 40 graus negatius al damunt d'un paisatge eternament desolat on els ritus endevinatoris han estat sempre presents. Però entrar en la vall del Ladakh vol dir estar disposat a caminar per colls de més de 4.000 metres d'altitud i per tant trobar-se amb un estil de vida que està molt lluny de les comoditats i el confort de la societat europea. L'Himàlaia s'extén al llarg de 2.800 quilòmetres ininterromputs de cims, 14 dels quals superen els 8.000 metres d'alçada. Dels 3.000 fins als 4.500, la serralada és un tapís de praderes, flors i coníferes. Més amunt, la vegetació és més escassa fins que als 5.800 desapareix. A partir d'aquí, comença l'Himàlaia, o la casa de les neus, si traduïm al sànscrit, la llengua indoeuropea més antiga. La Casa de les Neus, durant molts segles, va romandre tancada als occidentals, que només van poder accedir pel Nepal a partir del 1950. Avui, encara hi ha diversos territoris que imposen restriccions per la seva visita, com el Bhutan. Enric Soler, en el seu llibre Sota el cel de Tushita, ens diu: la remota regió del Ladakh, entre la Xina, el Pakistà i l'Índia, continua sent un important centre neuràlgic de cultures, com ho era antigament quan passaven per l'E les caravanes de la Ruta de la Seda.
En aquestes valls ferèstegues i encimbellades, a més de 3.500 metres d'alçada, el budisme ha arrelat amb força, donant al paisatge un cert aire de misticisme que ens meravella i ens captiva. Leh, la capital del Ladakh, està situada a 3.500 metres d'altitud, amb una població d'uns 4.500 habitants. La petita capital ha aixecat la seva prosperitat amb el comerç del te, la sal, els tapissos, les escultures de fusta i, d'uns anys ençà, del turisme del trekking. El Festival de Leh és un dels més ancestrals del món, ja que es conserva com era d'antuvi gràcies a la feina que fan els monjos que col·laboren des de fa dècades amb la seva organització. Són ells, precisament els monjos, els que s'encarreguen de l'acompanyament musical, amb les dungchens, les seves trompetes de més de 3 metres de llargària, criden a visitants i autòctons a no perdre's aquestes representacions ancestrals plenes de bons auguris. Unes trompetes, els tons baixos de les quals s'assemblen, diuen, a la crida dels elefants. Diu la tradició que el rei Nameri va començar a federar els feus tibetans sota la seva autoritat a principis del segle VII. Un dels seus fills a establir relacions amb la Xina i fundar la ciutat de Lhasa, capital del Tibet. Convertit al budisme, va obrir una ruta directa cap a l'Índia. Durant tot el segle VIII, els tibetans van ampliar el seu imperi a costa de la Xina. A partir d'aquest moment, el budisme es refugiarà en aquesta fortificació natural, escapant a la ferotge persecució a la que va ser sotmès pels conqueridors àrabs.
Aquesta, en definitiva, és una terra on els petits detalls compten molt i adquireixen una significació especial. Petits munts de pedres apilades pels pelegrins, intersecció entre els records del seu pas per allí i un desig. Avisen del camí a d'altres caminadors. Són petits fars de pedra en la fi del món. Les muntanyes, com a escenari de l'ajuda dels déus on qualsevol símbol esdevé pràcticament imprescindible, com les nombroses banderes d'oracions que escampen arreu les pregàries escrites en la superfície translúcida de la tela. I els mandales, producte d'una dedicació laboriosa, intensa i íntima, que dibuixa un univers simbòlic a través d'infinitat de pólvores de colors. Tot plegat, escenificat en festivals com el d'Alé, amb un esclat de colors i ornamentació especialment visible en les dones que exhibeixen el bo i millor que tenen, sobretot les seves pedres precioses. Julé és la salutació típica del Ladakh. Al seu darrere no només s'hi amaga un bon desig individual, sinó l'hospitalitat de tot un poble que no dubta a compartir amb el visitant el poc que té des del seu sentir espiritual més profund. Julé.